Avui fem una operació que també és transcendental, que és una operació d'emissió dels primers bons sostenibles, bons socials i verds, és a dir, uns bons que estaran, que condicionaran els diners que es rebin a inversions socials i sostenibles. Per tant, tindrem un ajuntament menys endeutat, amb una major diversificació del seu endeutament. Treballarem més en banca ètica, treballem més en banca pública i innovem amb aquest nou mecanisme, i és un endeutament més condicionat. Quan l'Ajuntament de Barcelona s'endeuta és per fer habitatge social, quan l'Ajuntament de Barcelona s'endeuta és per poder fer panels solars a la ciutat, per rehabilitar escoles, i per tant creiem que això és un canvi de política absolutament substancial i que mostra que es poden fer polítiques financeres diferents.